En 25 anys no havia tocat terra un tifó tan fort al Japó com el Jebi. Els seus efectes han deixat avui 7 persones mortes i unes 200 han resultat ferides. Les fortes ratxes de vent han copejat amb violència la meitat occidental del país, deixant al seu pas desbordaments de rius. Un fort onatge que ha engolit ports i aeroports com el de Kansai. Quasi 800 vols han estat cancel·lats al país. Els vents huracanats superen els 210 km per hora. A la badia d'Osaka, desenes d'embarcacions han quedat a la deriva en perdre l'ancoratge, com aquest vaixell cisterna de combustible. Ha quedat encallat al pont de l'aeroport de Kansai, amb la tripulació a bord encara que sense portar cap càrrega en aquells moments. Les autoritats han emès avisos d'evacuació a més d'1 milió de persones. Es preveu que el tifó avanci durant les properes hores cap al nord fins a arribar demà a l'illa septentrional de Hokkaido. La intensitat disminuirà, però es manté l'alerta vermella a tot el país per risc d'inundacions i corriments de terra.